La informació que us donem ara, amb respecte a la formació, va adreçada a tot el personal laboral del Departament d'Ensenyament, tant el personal laboral, personal PAS administratiu, com personal laboral PAE, d'atenció educativa. Hola a tots i totes, ens posem en contacte amb vosaltres des del nou canal de vídeo d'UGT Educació. Us volem comunicar que per part de la formació els treballadors tenim els drets de formar-nos per millorar la nostra tasca amb el dia a dia i l'empresa té l'obligació de donar el suport per fer aquesta formació. En aquest cas, la nostra empresa és el Departament d'Ensenyament de la Generalitat. Recordeu que a partir del dia 15 de desembre podem accedir al nostre portal d'intranet, a l'apartat Forma't, per fer la preinscripció de tots els cursos que nosaltres podem necessitar per la nostra tasca diària. Recordar també que disposem de 40 hores de formació dins de l'horari laboral que preferiblement han de ser exhaurides durant el mes de juliol, ja que és quan el departament posa en marxa tot un seguit de cursos i de formació per a tots els treballadors. Una altra formació que podem fer és tota aquella formació que es fa online o de manera semipresencial. Aquesta formació sabeu que podem adreçar-nos cada dilluns al portal Forma't, perquè si no hem tingut la possibilitat d'accedir a un curs al que nosaltres estàvem interessats, podem tenir la possibilitat cada dilluns el departament obre aquest aplicatiu perquè tots els treballadors que han quedat sense formació tinguin la possibilitat de formar-se. La UGT ha demanat sempre la innovació amb els cursos de formació amb els seus grups de treball amb el departament. Aquest any, nosaltres, UGT, hem demanat sobretot un curs d'estratègies de contenció i de maneig de les crisis d'agressivitat a les aules, sobretot adreçats a tècnics d'integració social, educadors d'educació especial o auxiliars d'educació especial. Aquesta innovació és fonamental per la formació dels treballadors, per la gran necessitat que tenim als nostres llocs de treball. Hem reclamat i reclamarem sempre que els cursos de formació no tots els treballadors tenen la possibilitat d'accedir a un ordinador per poder fer la formació online. Per tant, reclamem sempre que aquesta formació també es pugui dur a terme de manera presencial. Us volíem comunicar des d'aquest canal que el personal laboral durant el curs 15-16 el departament ha estructurat els cursos per categories. En aquest cas, hem de donar el recolzament al departament i per això ho exposem en aquest canal perquè vosaltres sapigueu de cada categoria quants cursos són novetat. En principi, durant aquest curs 2015-2016 es posen en marxa 2 jornades noves d'experiències per tots els tècnics d'integració social i per tot el personal PAS administratiu dels centres. Tenim també la continuïtat d'aquests cursos o aquesta formació amb experiències, aquestes jornades, amb educadors de llars d'infants, fisioterapeutes, treballadors socials i tècnics d'educació infantil que s'han portat a terme durant 3-4 anys. D'audioprotesistes tenim 4 activitats aquest curs, de les quals 3 són noves. D'educadors de llars d'infants tenim 12 activitats, de les quals 6 són noves. Directors de llars d'infants tenen 2 activitats, de les quals una és una novetat. Els educadors d'educació especial tenen 11 activitats, de les quals 8 són noves. Els tècnics d'educació infantil tenen 10 activitats, de les quals 3 són noves. Els tècnics d'integració social és el que us comentàvem abans. A part de tenir no només les jornades d'experiències, que seria una novetat, és un col·lectiu amb el qual el departament fins a aquest curs no s'ha posat en marxa per dur a terme una formació específica. Hem aconseguit que facin 3 cursos, dels quals els 3 són nous. Els treballadors socials tenen 10 cursos de formació, dels quals 4 són nous. El personal d'administració i serveis tenen 55 cursos de formació, dels quals 26 són novetat i 5 estan pendents d'actualitzar.
En prevenció de riscos, recordeu que tenim 22 cursos amb els quals els treballadors tenim l'obligació o l'obligatorietat com a mínim de tenir les 30 hores bàsiques de formació i la formació del nostre lloc de treball. De comandaments, en funció directiva, tenim o hi ha 4 cursos, dels quals 2 són novetat, i amb el sistema àctic hi ha 23 cursos. Esperant que aquesta informació hagi estat del vostre interès, ens reemplacem fins la propera vegada. Moltes gràcies a tots.